Fundació Ramon Noguera és una entitat privada sense ànim de lucre que gestiona centres i serveis d'atenció a persones amb discapacitat intel·lectual. Atenem molt tipus de persones, des d'infants fins a persones adultes. Bàsicament tenim com dues àrees, l'àrea més social i l'àrea més laboral. Tota la col·lecció de joies que estem comentant es treballa des de l'àrea social de l'entitat. L'objectiu d'aquesta àrea no és la producció, sinó que és el treball de les habilitats de les persones amb discapacitat. M'encanta fer aquests collarets perquè soc del Girona, és fàcil i m'encanta molt el vermell. Treballem molt, tinc bons companys i m'agradaria trobar una feina l'endemà.